dir quants estats de l'aigua hi ha? 3. 3, molt bé. I quins són aquests estats? Va. Líquid. El gel quin estat té? Sòlid i gasós. Molt bé. Estat sòlid, estat líquid i estat gasós. L'estat líquid de l'aigua, on el veiem? On el trobem? Al mar, al riu, a la piscina, al mar de la platja, molt bé, a la font. Aquest és l'estat líquid de l'aigua. I l'estat gasós de l'aigua, on el podem trobar? En forma de vapor, molt bé. I on el trobem? A veure, per exemple. Quan calentem aigua, per exemple. Quan fem una sopa, surt vapor, i un fum. Molt bé. Amb el nostre gel que teníem a la classe. En la classe s'aiva fundit i aiva aigua. Per què? Per què es va desfer? Perquè aquí feia molta calor. Molt bé, feia molta calor. Molt bé. El de la finestra. I el de la finestra què va passar? Gel i aigua. Hi havia una mica de gel, perquè hi havia més fred. Fa canviar els estats de l'aigua? La temperatura. La temperatura, molt bé. Què vam fer ahir? A veure, qui sap explicar-ho? Coraje. Vam ficar aigua fins a la ratlleta i l'hem ficat al radiador. Mira, a veure, Mohamed, ensenya'ns-ho. Molt bé. I què ha passat avui al matí quan hem arribat? S'ha evaporat. Molt bé, David, s'ha evaporat l'aigua. Ara n'hi ha molta o molt poqueta? Poqueta. Perquè aquella aigua líquida s'ha convertit en vapor. I ara en queda molt poqueta.